Sí, gràcies. Bé, el primer que podem dir d'aquest plec és que arriba tard, no és cap secret, Ja sabem que l'any 2020, l'any passat, doncs, l'activitat institucional i administrativa va patir una frenada important, però estem votant un plec de condicions que es porta 10 anys amb l'anterior. És a dir, en aquests 10 anys han arribat al nostre poble dues crisis econòmiques que han intensificat la motxilla cultural i social que compromet la igualtat d'oportunitats en matèria en aspectes culturals. 6 anys ja era excessiu per nosaltres, per aquesta realitat tan canviant, doncs 10 ho considerem exagerat. De fet, ja sabeu que el nostre model que reivindiquem és la gestió directa a través d'una empresa mercantil municipal, en aquest cas, ja que pensem que, entre altres coses, és més flexible a l'hora d'introduir canvis en el projecte o si més no ha d'esperar que acabi aquest període de temps. En tot cas, en aquest sentit, celebrem que la durada d'aquest contracte sigui de 4 anys i esperem que, és una de les coses que vam demanar, i esperem que abans de que s'exhaureixi haguem pogut preparar ja el terreny per la transició cap a la gestió directa. Entrant ja a la valoració del plec en si, també celebrem que hagueu mantingut una de les perles en qualitat d'aquesta escola, que era la ràtio d'hores lectives i hores de preparació dels projectes. Baixa una mica, la de preparació de projectes, però es manté en uns nivells alts. Crec recordar que era 30%, 70%. Això repercuteix molt positivament en la qualitat, ja que el personal docent té temps per preparar els projectes. Però sobretot volem posar en valor l'increment de la quota de música comunitària. Per nosaltres, la dedicació d'aquesta en aquesta quota de música comunitària és clarament insuficient. Evidentment, no és el plec de condicions que haguéssim fet si haguéssim estat al govern. Estem parlant d'aproximadament un 5% d'hores anuals que es dediquen a projectes comunitaris, i sempre ho hem dit, que el Centre Municipal d'Expressió és un èxit a nivell de qualitat educativa i gestió interna, però fracassa com a projecte municipal a l'hora d'apropar la música a grups socioculturals que viuen d'esquena a la formació musical. En tot cas, tot i que aquest 5% és insuficient, valorem molt positivament aquest punt d'inflexió en la música comunitària i, de fet, emetrem un vot positiu, no només per aquest punt d'inflexió, per validar, si ens agradaria que aquest vot s'entengués així, s'entengués com una validació d'aquesta mirada cap a la música comunitària i aquest termini una mica més curt, que era una de les reivindicacions. I bé, finalment, si bé ja hem decidit el sentit del vot, volem llançar dues preguntes a l'equip de govern o al regidor de Cultura. La primera és com es farà la transició, és a dir, entenem pels calendaris que és possible que a mig curs, és a dir, aquest últim trimestre, hi hagi una altra empresa licitadora que guanyi el concurs i això, evidentment, troncaria el projecte pedagògic que hauran iniciat els usuaris, els alumnes, i no sabem tampoc si hi haurà subrogació dels treballadors. Llavors, si ens podeu explicar una mica els ets i uts d'aquesta transició, en cas de que succeeixi això, en cas que hi hagi una altra empresa que guanyi aquest concurs. I, en segon lloc, quines campanyes teniu previstes per apropar el que hem dit, la música, la formació musical a grups socioculturals que actualment viuen d'esquena en aquesta. No entra dins de les funcions del plec, però sí que pot marcar una diferència abismal en com de lluny estem d'aquest èxit / fracàs com a projecte municipal. Gràcies.